Benvinguts al Friki Online Càpsula 377. Ens anem a Diablo Ediciones i ens anem amb una cosa molt xula que acaben de treure, que és aquest totxaco de López Espí, El Arte del Terror. Què és López Espí, El Arte del Terror? Doncs López Espí, l'il·lustrador barceloní que havia fet moltes portades, feia les portades bàsicament de la col·lecció Vèrtice de superherois, veia les versions espanyoles de Spider-Man, etc, etc. També va tenir molta feina treballant com a il·lustrador de portades de terror per la revista Phantom, per diverses revistes i per l'estranger, per Alemanya sobretot i per Anglaterra. En aquí ens recopilen molta part de la seva obra amb un llibre realment espectacular que porta una guarda, que és una guarda bàsicament per guardar, perquè si la traiem torna a haver-hi el mateix, vale? Si treus la guarda, doncs guarda la coberta. Què trobarem aquí? Doncs això. Il·lustracions a pàgina completa, dividides per capítols. Cada capítol, els començaments són les revistes, amb les revistes que va treballar, aquesta Spectros. Després trobarem les portades que va fer per Phantom. I després recopilacions vàries, amb, bueno, Escalofrío també, i recopilacions vàries com portades de novel·les de terror a l'oest i moltes, moltes imatges. Bàsicament és un llibre il·lustrat on tindrem, això sí, un petit pròleg, una nota de l'editor, i també en les guardes, que aquí sí que tenim una cosa extra, seria aquesta biografia de López Espí. Espectacular, molt nostàlgic, ja us dic, o sigui, tota la gent que vam veure aquests còmics en el seu moment, doncs és un retorn a la infància i molt, molt, molt brutal en aquest sentit, amb unes reproduccions molt xules de moltes, moltes, moltes obres. Val molt la pena per tots els fans del terror, de la il·lustració clàssica i per la nostàlgia aquesta. Parlant de nostàlgia, jo tinc uns cromos de Bruguera, el moment friki personal, que són aquests cromos, en tinc més, va ser que els tinc enganxats en una carpeta. Que són aquests cromos que sempre tinc el dubte de si eren de López Espí, perquè no estan signats, estan a copyright Bruguera i para de comptar, i la impremta. Algú ho sabria? Salut i a llegir còmics i a veure il·lustracions xules.